Vamos, el millor director de cine que he conegut jo del cinema català. Del cinema català. L'Spielberg no l'has conegut? No és del cinema català, no? Que jo recordi. I quines són com veus el 2011 en el món del cinema? Ui, el veig molt bé. Sí? Més goies i més gaudís. I escolta'm, creus que la memòria pot ser un gran protagonista en aquest fenomen que està succeint? La memòria, sí. Sí. I vens amb un acte relacionat amb la memòria. La memòria, exacte. Hombre. La memòria i els cromosomes, que són memòria. Ahir. Doncs escolta'm, estem encantats de retrobar-te. Sabem que tens moltes idees i molts projectes i que amb aquest Andreu heu de fer coses interessants i segur que t'ho passaràs molt i molt bé. Doncs va, esperem que sigui veritat.